Bona tarda. Doncs setmana curta, perquè venim de jugar diumenge i anem a jugar dissabte. El dilluns vam descansar i bé, aquest descans també ens va anar bé per recuperar una miqueta tots aquells tocats, encostipats i varis que teníem, i hem pogut entrenar menys el Lluís, que està encara amb les molèsties aquestes als isquios, que l'hem d'anar regulant, però la resta ha pogut entrenar tot l'equip, no? Que era una cosa que ens preocupava i que sí que, com vaig dir, gràcies al treball dels serveis mèdics, doncs tenim tothom a disposició per preparar un partit contra un rival doncs, que està amb un nivell de confiança altíssim, que ha dominat els partits bastant clarament i que els dos partits que ha tingut anivellats doncs els ha tret, no? I això fa que estiguin amb un nivell de confiança, sobretot ofensiva, altíssima, i anoten pràcticament, no arriba, però pràcticament 90 punts, i per tant està clar que un dels objectius és baixar aquesta notació, no? Nosaltres som un equip que podem fer punts, però està clar que anar a jugar fora on tantejos tan alts doncs seria difícil, no? I per tant aquest és el primer objectiu que ens posem, i sabem que per fer això, doncs, a part de totes les capacitats de coses que hem demostrat fins ara i que hem fet molt bé, doncs haurem de posar un punt més d'alguna cosa tàctica, i per tant això requereix moltíssima concentració, no? I és una miqueta amb el que estem treballant amb l'equip aquesta setmana, de sumar sobre la base de tot el que hem fet doncs algun punt de concentració per parar alguna situació concreta d'algun dels seus jugadors que més joc generen. Sí, Xavier. Jo volia anar-te que doncs, amb uns criteris per ascendir que no estan clars, doncs l'importància d'aquest partit com varia en funció de quants pugin i de com es pugin? Jo crec que la jornada 9, independentment dels que pugin, ja us ho vaig dir, jo mentre no ens diguin els que pugen, crec que ens hem de centrar en anar fent partit a partit, construint com hem anat fent, i ens ha funcionat prou bé. Llavors, independentment dels que pugin, doncs estem a la jornada 9, i evidentment s'enfronten dos equips que estan doncs, ara mateix amb moltes victòries i poques o cap derrota, però jo crec que a aquestes alçades és un partit que encara té una importància molt relativa, independentment dels equips que acabin pujant o no. Llavors, nosaltres, per afrontar aquest partit, el que està clar és que haurem de fer molt bé les coses, i si volem donar més transcendència de la que té, jo crec que se'ns pot girar una mica en contra, perquè jo crec que el Lugo ara mateix és un equip més madur que nosaltres, doncs per veterania dels seus jugadors, només tenen un jugador que no hagi estat a la Lliga, tota la resta han estat a la Lliga, tenen jugadors veterans doncs, de mitjana d'edat més alta que la nostra, mantenen un cert bloc de l'any passat, inclús l'entrenador, i jo crec que amb això ens porten una mica d'avantatge. Llavors, voler ara, a la jornada 9, anar a jugar un partit a fora com si fos molt transcendent, jo crec que no ens afavoreix, no? Llavors, això és el que jo he intentat transmetre a l'equip i és el que penso. Parles d'això de la veterania, hi ha jugadors que són claus, que estan fent gran partit, i a més coneguts pel públic manresà, Guille Rubio, no? Que són, llegir ara una crònica del Diari de Galícia, que està en un moment extraordinari, el propi Salva Arco. En què ens haurem de fixar, en quins jugadors? No, una mica és el que deia, no? Que és que clar, quan fan 90 punts de mitjana vol dir que suma molta gent, no? Perquè tampoc tenen un que faci 25 punts, llavors la dificultat és aquesta, no? Que has d'estar molt concentrat perquè durant el partit t'has d'anar adaptant. Hi ha una sèrie de focus que són molt clars, que és per exemple el poste de l'Steinbrook, és un poste un focus del seu joc molt clar, les connexions que ell té amb el Salva Arco, tot el joc sense pilota del Guillem, però després, clar, tens uns alers com el Lofberg, doncs que juguen sense pilota i van traient tirs. Doncs és un equip que has d'estar molt concentrat per anar veient doncs, què és el que ells estan buscant en aquell moment, no? A part que és un equip que fa molts punts a camp obert, i per tant no hi ha pauses en el partit, encara que faci una cistella ells saquen ràpid i t'intenten atacar. Doncs és un tema d'estar màxima concentració
40 minuts i cada segon, perquè si no ells, cada pausa que t'agafes o cada error que fas, ells te'l castiguen i amb uns percentatges i una notació molt alta. Nosaltres som un equip bastant ofensiu, que correm molt. Serà potser el primer partit on la defensa pot ser més clau que l'atac, pel que expliques? No, jo crec que per córrer la defensa és clau. És a dir, nosaltres podem córrer gràcies a la nostra defensa, no? Som un equip que robem moltes pilotes i que dominem bastant bé el nostre rebot, no? Llavors això ens permet córrer. Per tant, jo crec que la defensa, sempre que hem corregut, ha sigut a partir de bones defenses. Hem fet pocs contraatacs després de rebre cistella, no? Llavors, està clar que hem d'estar un punt millor, sobretot a nivell d'això que et dic, no? D'aquests petits desajustos que haurem d'anar trobant durant el partit, però jo crec que el nostre joc està molt basat en aquesta activitat defensiva que ens permet estar amb xispa a la pista i córrer i anotar aquests punts que després et donen més tranquil·litat quan has de jugar 5 contra 5. Parlaves de que s'està parlant amb els o que has transmès una mica a l'equip aquesta idea que la jornada 9 no es pot encara qualificar el partit de l'any i totes aquestes coses. En tot cas, quan has fet això és perquè també detectes entre els jugadors ganes de jugar aquest partit o unes ganes especials de jugar contra el líder i contra un equip que pot ser rival directe? Sí, ells tenen ganes i jo també. Jo si els hi transmeto això no és per combatre res, si els hi transmeto això és perquè ho penso. Jo crec sincerament que hem fet un plantejament d'un equip que ha d'anar creixent, d'un equip que ha d'anar agafant maduresa i que crec sincerament que hem de seguir construint sobre això, no? Llavors espero que puguem jugar partits transcendents aquesta temporada, però penso que la jornada 9 no toca això ara. Llavors no els hi dic per combatre res, sinó perquè sincerament ho penso i perquè penso que el millor que podem treure d'aquest partit és seguir aquest camí que hem estat fent fins ara, d'anar sumant coses, anar sumant recursos. Evidentment guanyat dona molta confiança, però sobretot anar agafant aquesta identitat que jo crec que hem creat i que s'ha demostrat. El Salva ens deia aquesta setmana que ells tenen preocupació per les seves pilotes perdudes. En la vostra defensa serà un punt, un escletx en què voldreu incidir el fet d'intentar robar les pilotes que perdin pilotes? Sí, és una mica el que deia, no? Que la nostra defensa està molt basada en l'activitat i en utilitzar les mans i en intentar que l'altre equip, si no pots robar-li, doncs aconseguir que la perdi, no? I està clar que ells n'estan perdent moltes, però també en perden moltes perquè juguen a un ritme molt alt, agafen riscos, no? I això fa que també perdis més pilotes. Nosaltres, ja et dic, estem molt mentalitzats de fer aquesta defensa activa que ens caracteritza i espero que això ens doni capacitat de robar els pilotes i córrer, perquè està clar que si nosaltres podem córrer i anar anotant punts d'aquesta manera, doncs això ens farà estar en el partit sens dubte, però està clar que ells és un punt que han de millorar i segur que amb la setmana que ells han tingut segur que ho hauran intentat, perquè és un punt clar de millora que ells tenen. La setmana passada, després de l'últim partit, vas parlar molt de l'actitud de l'equip. Jo recordo també la nostra transmissió ho vam parlar, perquè realment és un equip que a part de totes aquestes qüestions tècniques i tàctiques que treballes i que segur que s'han de treballar, té aquest component, no? de bon rotllo, d'implicació, de ganes que es transmet a la pista, oi? Sí, no, és una cosa que jo crec que el tipus de jugador que vam portar per nosaltres era important que fos d'aquest estil i crec que ho hem aconseguit, i també l'ambició i la il·lusió que els hem intentat transmetre des del primer dia i que des del primer dia ho hem dit de fer les coses bé i d'agradar, no? Llavors jo penso que aquesta base la tenim i que aquesta base és molt important per poder anar sumant coses i anar construint i cada cop ser més competitius. Sense aquesta base de la que tu parles, tota la resta és molt difícil, no? Perquè llavors has de lluitar contra coses, quan has de lluitar contra coses d'esforç o contra coses d'implicació, gastes molta energia i nosaltres amb això no n'hem de gastar, perquè l'equip sempre està predisposat a treballar i això segur que ens farà cada vegada millors. D'això estem convençuts i amb aquesta idea vam fer l'equip, però sí que és cert que és un equip que encara ha de madurar molt
i ha de millorar molt. Avui el club va donar la notícia de la renovació del Jordan Sacco. M'agradaria que fessis una mica de valoració que pot significar pel club el fet de continuar comptant amb aquest jugador que sembla que està en creixement. No, el Jordan era una aposta clara, no?, d'aquest equip. Nosaltres a l'estiu ja ho vam dir-ho, nosaltres portem, o jo en aquest cas com a ajudant, l'he vist 2 anys, el vaig veure l'any passat treballant amb el primer equip tot l'any, i el nivell que donaven als entrenaments era un nivell altíssim, no? I per tant estàvem segurs que quan ell agafés la mida a la categoria i totes aquestes coses que hem anat parlant, de que el deixessin estar a la pista també amb les faltes i tot això, seria un jugador que ens donaria un pas físic molt gran, no? I per tant és un jugador que compleix tot això que deia el Carles, no? Tota aquesta implicació, tot això que agrada tant a la gent d'aquí, jo crec que de tots els pavellons, no? Però que especialment aquí al Congost és una cosa que es reclama molt i que s'exigeix molt als jugadors. Jo crec que ell la té a un nivell de 10, no? Llavors si en això hi podem anar sumant cada vegada més bàsquet, doncs jo crec que podem tenir un jugador molt important pel futur del club. Sí, els plans físics que té Lluís, farà que t'enduguis algun vinculat? Si no hi ha res de nou i ell pot anar... Ell li hem tret parts d'entrenament per precaució, no perquè ell estigui minvat. Llavors, si ell no té res, o sigui, no té cap estrebada extra amb l'entrenament de demà, anirem amb els 10 jugadors perquè ell està disponible per jugar. El tema és que no l'hem volgut carregar molt muscularment per evitar el risc de que la microlesió que té vagi a pitjor. Viatjar demà? Viatgem demà a la tarda, sí. Entrenarem allà també? No, entrenarem aquí al matí, viatjarem a la tarda i el dissabte al matí farem tir allà.